Bíblia situa el diluvi en un període fosc de la història, en un moment en què la maldat i la corrupció s'han estès pel món fins al punt de fer que Déu es penedeixi d'haver creat l'home. L'episodi de Noè i el diluvi és un dels més impactants de l'Antic Testament. Alguns membres de la comunitat científica creuen que al darrere hi ha un fet històric i aporten proves que molts col·legues posen en dubte. És veritat que hi va haver un cataclisme que va eliminar bona part dels sers vius que poblaven la Terra? És possible que s'hagin trobat les restes de l'Arca de Noè? Quin paper té en aquesta història el món Ararat i com és que la CIA hi està tan interessada? Poden aportar les noves tecnologies les dades necessàries per resoldre els misteris que plantegen Noè i el diluvi? Els misteris de Noè i el diluvi. Al llarg de la història han aparegut moltes llegendes sobre inundacions de proporcions cataclísmiques que liquidaven totes les formes de vida. La més famosa de totes és la de Noè i el diluvi universal. Però és només una llegenda? Pot demostrar la ciència que hi va haver un diluvi de debò? T-minus 10, 9, Go for launch. Roger. Launch conductor, launch enabled flight. 5, flight 4, FSC, main prime disable launch. 2, 1. We have engine start, ignition, and liftoff. Liftoff of a Boeing Delta II rocket carrying the Digital Globe QuickBird spacecraft, the world's highest resolution commercial imaging satellite. Les prestacions del QuickBird serviran per mirar de resoldre un misteri amb 2.000 anys d'antiguitat. Entre les missions que portarà a terme el satèl·lit hi ha la recollida d'imatges del món Ararat, al nord-est de Turquia. Última destinació es diu de l'Arca de Noè. Third stage init. We confirmed spin up on the video. Looks like we had a nice clean separation. S'espera que les imatges que enviarà el satèl·lit serviran per revelar els secrets que amaguen els vessants relliscosos de la muntanya bíblica. El QuickBird és l'últim d'una llarga sèrie d'avenços tecnològics que durant els últims 50 anys s'han posat al servei de l'estudi d'aquest cim remot. Entre els dies 17 i 18 de juny de 1949, un aparell de les forces aèries nord-americanes estacionades a Europa es va enlairar en missió secreta i va efectuar diversos vols de reconeixement a uns 4.200 metres a la zona del mont Ararat. Durant aquella missió es va detectar al cim glaçat de la muntanya una anomalia consistent en una protuberància rectangular amb una sèrie de taques fosques i mètriques que tant podrien ser coves com alguna cosa més interessant. Les fotografies en qüestió són del 1949, és a dir, dels començaments de la Guerra Freda. Tot i que l'objectiu de la missió era localitzar bases soviètiques, la càmera del B-29 també va captar imatges d'una estranya protuberància de grans dimensions que sobresortia del casquet de glaç del mont Ararat, a uns 4.600 metres. Durant molt de temps va circular per Washington el rumor que la CIA havia elaborat un informe força extens sobre l'anomenada anomalia del mont Ararat, i se sap que durant els 20 anys següents l'anomalia va ser fotografiada innombrables vegades des de l'aire i des de satèl·lits. Però tot el material obtingut s'ha considerat sempre informació secreta i la CIA, de fet, no ha reconegut mai l'existència de l'anomalia. El mont Ararat és a l'extrem oriental de Turquia, en una zona fronterera amb l'Azerbaidjan, Armènia i l'Iran. Des del punt de vista geoestratègic, amb l'antiga República Soviètica a 19 quilòmetres i l'Iran a 30, no es pot dir que sigui precisament una bassa d'oli. Això explica que el mont Ararat es consideri zona militar d'accés restringit des de fa 50 anys. El mont Ararat fa més de 5.000 metres. És una muntanya realment impressionant. De fet, si parléssim de volum, segurament seria una de les muntanyes més grans del planeta. És una muntanya tan alta que el temps va canviant cada X metres d'altitud. Durant bona part de l'any està coberta de neu, i una part d'aquesta neu es converteix en glaç i forma capes que se superposen les unes amb les altres. En alguns punts poden tenir molt gruix.
És una zona amb molts núvols. Es podria parlar gairebé de nuvolositat perpètua. I això dificulta enormement l'ascensió i els desplaçaments en general. Això explica per què no hi ha hagut més expedicions importants i per què les que hi ha hagut no han arribat prou amunt. Tot i la meteorologia adversa, algunes persones han arriscat la vida per veure què hi havia al mont Ararat. L'any 275 abans de Crist, Berosus, autor d'una història de Babilònia, va afirmar que al cim de l'Ararat hi havia una nau. Al segle XIII, Marco Polo, viatger experimentat, diu haver-hi vist l'Arca de Noè, i així un llarg etcètera. Per què hi ha gent que busca l'arca? És que el quid de la qüestió no és l'arca. També hi ha gent que busca el greal, també hi ha gent que busca la creu. La gent vol coses tangibles, coses que es puguin tocar. Si es troben fragments d'aquesta embarcació, i si se'n troben serà al mont Ararat, a Turquia, es demostraria que la història que hi ha al darrere és veritat. I què és aquesta història? Doncs és la paraula de Déu. Si sabéssim on és l'arca, aleshores no quedaria cap dubte que el text bíblic reflecteix fets històrics. El primer buscador contemporani de qui tenim notícia va ser el doctor Friedrich Parrot, un catedràtic alemany. L'any 1829, Parrot va visitar un monestir d'Edmiadzin, al peu del mont Ararat, i va dir que els monjos li havien ensenyat fusta, manuscrits i altres objectes procedents de l'Arca de Noè. El seu llibre va animar molts altres curiosos a emprendre la dura ascensió que els separava de la solució de l'enigma. L'any 1955, l'industrial francès Fernand Navarre i el seu fill van escalar la cara nord-oest del mont Ararat en busca de l'arca. Al fons d'una esquerda profunda de la glacera hi van trobar un tros de fusta de 3 metres que no era un tronc, sinó que havia estat tallat amb alguna eina. El material filmat de l'expedició i el llibre He tocat l'Arca de Noè, del mateix Navarre, van tenir un impacte internacional. Però la troballa en qüestió s'havia fet en una cota inferior, més de 300 metres més avall de la famosa anomalia. I, a més, la prova del carboni 14 va donar que la data de la fusta era dels segles 4 o 5 de l'era cristiana, una època massa recent, òbviament, pel diluvi bíblic. Des d'aleshores, la crida divina ha portat molts altres expedicionaris fins a les parets glaçades de l'Ararat. El meu amic James Irwin, el pilot del mòdul lunar de l'Apollo 15, que va trepitjar la Lluna i va recollir mostres, explicava que, caminant per la superfície del planeta, li va cridar l'atenció una roca blanca, resplendent. Look at that. Guess what we just found? I think we found what we came for. Crystal rock, huh? Yes, sir. S'hi va acostar i de seguida es va adonar que havia fet una troballa important. D'aquella roca se n'ha dit, els geòlegs n'hem dit, la roca del Gènesi, perquè ens va ajudar a reconstruir la gènesi de la Lluna. Un dia en James em va explicar que va tenir la sensació que algú, i aquest algú només podia ser Déu, deia, li havia tocat l'espatlla i li havia dit: mira cap allà. Amb el temps, la idea que allò ho havia fet per inspiració divina es va convertir en una obsessió. Irwin, que sempre havia estat un home religiós, es va tornar encara més devot després de la missió de l'Apollo 15. I d'aquesta devoció en va sortir el projecte d'escalar el mont Ararat i buscar l'Arca de Noè. Em va dir, he escalat la muntanya. No vaig poder arribar fins on volia, però et juro que hi vaig veure una mena d'esplanada que feia com panxa i amb tot de marques transversals com les que hauria deixat a terra una embarcació molt grossa, capgirada. Al cap d'un temps, va organitzar una segona expedició amb la intenció d'arribar fins a aquell punt. Però, desgraciadament, va caure i no va poder sobreviure a les ferides.
Així doncs, hi ha persones que estan convençudes que allà dalt hi ha l'Arca de Noè. En James Irwin n'era una i ho va voler demostrar, i va deixar la vida. El meu objectiu no és demostrar la veracitat ni la falta de veracitat de la història de Noè. A mi, el que em té intrigat és que els serveis secrets del meu país s'hagin interessat tant per l'anomalia d'Ararat. Això és el que m'intriga. Què és l'anomalia d'Ararat? Una formació rocosa natural? Les restes d'un avió estavellat? Una antiga fortalesa? O, com sostenen alguns, les restes d'una embarcació? De l'Arca de Noè, potser. Què en dirà de tot plegat la tecnologia del segle XXI? L'any 1949, durant un vol de reconeixement secret, un avió espia dels Estats Units va fotografiar per casualitat una protuberància estranya al cim glaçat del Mont Ararat. Les fotografies de l'anomenada anomalia d'Ararat van ser considerades immediatament informació secreta. Porcher Taylor, professor de dret, va trigar anys a aconseguir que les hi facilitessin. El 1973, l'any que vaig entrar a l'Acadèmia Militar de West Point, circulava pels passadissos una informació verbal extraoficial que es deia que procedia de la CIA, segons la qual un dels nostres aparells havia sortit a fer un vol de reconeixement a la frontera turco-soviètica i havia vist al cim de l'Ararat 3 planxes arrodonides que sobresortien uns 9 metres de la neu, unes planxes que, almenys segons una de les persones que havien estudiat les imatges, corresponien a la proa d'una embarcació. Aquell informe, que tenia molt de rumor, va ser la causa que Taylor emprengués la seva croada particular per descobrir què hi havia al darrere de l'anomalia d'Ararat. Les converses, tant oficials com extraoficials, que he tingut amb membres dels serveis secrets han estat molt interessants, molt franques i alhora molt enigmàtiques. De resultes de la sol·licitud que vaig presentar el 1995, basant-me en la llei que regula el dret a la informació, els serveis secrets em van donar 5 de les fotografies que es van obtenir durant aquella missió, concretament la 2, la 4, la 5, la 6 i la 23. El doctor Farouk Elbaz és un dels geòlegs més importants del món i dirigeix el prestigiós Centre de Detecció Remota de la Universitat de Boston. Va tenir la gentilesa d'ajudar-me quan li vaig demanar que participés en el projecte com a analista independent i que estudiés les imatges amb la màxima objectivitat. Les fotografies de les forces aèries no servien per gaire res. Estaven fetes des de lluny i des d'angles forçats. I a més, la resolució variava molt segons que l'objecte fotografiat estigués més a prop o més lluny de l'aparell. Per tant, no aportaven dades concloents. N'hi havia una feta des d'aquí, una altra feta des d'allà, cadascuna amb el sol en un lloc diferent, i no sabíem ni el dia ni l'hora en què les havien fet, de manera que no podíem determinar la llargada de les ombres. En resum, que no servien per gaire res. Com que les fotografies del 1949 no permetien arribar a cap conclusió definitiva, es van contractar els serveis de Space Imaging, una empresa de Denver, perquè fotografiés l'anomalia d'Ararat des del seu satèl·lit, l'Ikonos, el primer satèl·lit comercial d'alta resolució del món. L'Ikonos disposa de la tecnologia necessària per obtenir imatges clares de llocs com aeroports, illes de cases i fins i tot les piràmides. Les imatges dels satèl·lits permeten estudiar grans extensions de territori i entendre les relacions espacials que s'estableixen entre els diversos objectes filmats o fotografiats. També permeten fer arribar aquesta informació visual a moltes persones perquè se la mirin i perquè uns quants investigadors hi puguin dir la seva. En canvi, en el cas de les expedicions, hi ha una o dues persones que monopolitzen la informació. Abans del llançament de l'Ikonos, no hi havia cap satèl·lit que disposés de la tecnologia necessària per obtenir imatges d'una àrea determinada del mont Ararat. L'Ikonos, per contra, va fotografiar l'anomalia d'Ararat l'octubre del 1999 i l'agost i el setembre del 2000.
L'àrea que ens interessa, bàsicament, és aquesta d'aquí. Sobretot aquest punt, el que nosaltres anomenem bec de l'ocell. Aquí no sembla que s'hi acumuli la neu. Sembla més aviat que en aquest punt la roca està exposada a l'aire i vista des de dalt sembla el bec o el cap d'un ocell. Ens interessa en la mesura que és el punt de referència que fem servir per situar l'anomalia. Primer vam estudiar les imatges generals, les de tota la zona, per familiaritzar-nos amb la topografia de la regió i amb les ombres que hi projecta el sol segons l'angle d'incidència. Hi ha molta gent que passa per alt aquest factor i aquest factor és molt important. El primer que vam estudiar, doncs, van ser les ombres que ens podíem trobar a les diverses cotes de la muntanya. Tenim un perfil volcànic, l'anomalia, i una zona de terrasses nevades d'una banda i una acumulació de neu de l'altra. Per tant, tenim una anomalia, és a dir, una cosa que no sabem què és. I algú ha suggerit que aquesta cosa pot ser artificial. Com que sabíem el dia i l'hora en què s'havien fet les imatges, podíem determinar amb tota certesa l'angle d'incidència del sol i la llargada de les ombres. Per tant, no vam tenir cap dificultat a l'hora d'interpretar, des del punt de vista de la geologia, les imatges que havia enviat el satèl·lit. Podria ser una ombra, podria ser un fragment de roca que ha quedat al descobert, o podria ser alguna mena d'objecte dipositat damunt de la neu. Aquesta tercera possibilitat té molt poques probabilitats de ser certa, perquè qualsevol cosa que hagués anat a parar allà, qualsevol cosa que s'hi hagués construït, ara mateix estaria colgada sota un tou de neu. Si al cim de l'Ararat hi ha alguna cosa, no la trobarem pas damunt de la neu, sinó a sota. I tampoc hi trobarem qualsevol cosa. Bàsicament hi trobarem o bé roca o bé fusta. Per tant, en el cas d'aquestes puntes, i sense abandonar la hipòtesi que es pogués tractar de l'Arca de Noè, estaríem parlant dels pals trencats de l'embarcació. El que es veu a les imatges són les ombres que projecten les cornises i els blocs de glaç. No en tinc cap dubte. La meva interpretació, si ara algú m'apuntés amb una pistola i m'obligués a pronunciar-me, seria que ens trobem davant d'un fenomen natural. Un fenomen derivat de la combinació de diversos factors, com la neu, el vent, l'angle d'incidència del sol, els núvols, la textura de la roca, etc, etc. L'arca potser hi és allà dalt. No dic que no hi sigui, només dic que el que m'han ensenyat no ho era. Des del 1991, el govern turc prohibeix l'accés al mont Ararat per motius de seguretat. Més que mai, qui vulgui descobrir els secrets que amaga la muntanya haurà de recórrer la tecnologia més avançada. Durant molts segles, l'Arca de Noè va ser matèria de fe. Moltes persones estaven convençudes que l'episodi corresponent del Gènesi reflectia fidelment un esdeveniment real. Però aquesta tauleta descoberta al segle XIX va posar en dubte la validesa d'aquesta part del text bíblic com a document històric. El contingut de la tauleta feia pensar que la història de Noè i el diluvi no era original, sinó que es tractava d'una nova versió d'un conte molt més antic. L'episodi de Noè conté elements del millor folklore. La humanitat amenaçada. La idea que la vida és un bé precari. El perill que representa la possibilitat d'interactuar amb els númens, amb la divinitat. Aquest conte de maldat, corrupció, supervivència i renaixement s'ha convertit en una peça clau de la història sagrada de la civilització occidental.
Les persones que li atorguen valor documental diuen que explica que la vida va estar a punt de desaparèixer de la Terra. L'episodi de Noè i el diluvi és impactant, però és curt. Només ocupa els capítols 6, 7, 8 i 9 del llibre del Gènesi. El Déu bíblic castiga la humanitat en resposta a una provocació que és la tendència d'aquesta humanitat a fer el mal. I si tenim cap dubte que això és així, només ens hem de llegir el que se'ns diu fins al capítol 8. Està molt relacionat amb dos episodis igualment famosos, diguem-ne. L'un és la història d'Adam i Eva al paradís i l'altre és la dels fills d'Adam i Eva, Caín i Abel, incloent-hi naturalment el fratricidi, el moment en què Caín mata Abel. Hi ha alguna cosa que no està bé. Hi ha alguna cosa de la condició humana que no està gens bé. Quines conseqüències tindrà tot això? On anirem a parar? La Bíblia vol deixar molt clar que aquesta divinitat no és arbitrària, que no mata sers humans ni destrueix el medi en què viuen perquè un dia es llevi de mal humor ni per sadisme. La Bíblia insisteix molt en el fet que Déu actua en resposta a una provocació. I salva el que podríem anomenar el menys dolent de tots. Diguem que, sense deixar de ser un ser humà, Noè no era mala persona. Per tant, Déu el tria ell i li diu que construeixi una arca, etc. Al llarg de la història, molts artistes han traslladat al paper o a la tela la seva versió de l'embarcació del patriarca bíblic. Però cap ha aconseguit superar les imatges sortides de la mà de l'alemany Kircher. Els seus dibuixos del 1675 són tan plens de detalls que costa de creure que no presenciés l'escena. Un cop construïda l'arca, Noè va fer pujar a bord una parella de cada espècie. El que hi ha en joc és la vida dels sers humans i dels animals. I l'objecte que pot inclinar la balança d'una banda o de l'altra és l'arca. Per tant, tenim dos elements essencials, l'embarcació i la vida. És un moment de màxima incertesa per la humanitat. Sobreviurà o morirà? En la descripció del diluvi se'ns diu que les rescloses del cel s'obren i comencen a abocar aigua. La imatge és molt impactant i, enmig d'altres elements més abstractes, aconsegueix transmetre la magnitud de la catàstrofe. La Bíblia diu que els animals que es mouen i respiren a la terra es van ofegar i que només Noè i els animals que s'havien embarcat amb ell van sobreviure al diluvi. Quan l'arca ja havia embarrancat a les muntanyes d'Ararat, Noè va enviar primer un corb i després un colom a buscar la terra. El colom va tornar amb una branca d'olivera, el senyal que les aigües havien reculat, i llavors Noè i la seva família van sortir de l'arca per saludar un món nou. No es pot negar que la història de Noè i el diluvi talla la respiració. Ara bé, la història és certa? En quin lloc i en quina època en trobarem els orígens? Aleshores ja era un referent cultural. Quan el primer autor de la Bíblia va tenir el pensament de posar-ho per escrit, la història del diluvi ja tenia segles i segles d'antiguitat. Els elements de la tradició oral són com tessel·les que poden formar molts mosaics diferents. La cultura israelítica va rebre aquestes tessel·les d'altres pobles del Pròxim Orient i les va combinar a la seva manera, d'acord amb la seva tradició. Com es comunicava la gent aleshores? Es comunicava parlant, evidentment. I hi havia uns ancians, i això es pot inferir del mateix text bíblic, hi havia uns ancians que explicaven històries i que disposaven d'un alt grau de consideració social i política, precisament perquè se'ls considerava dipositaris de les tradicions de la comunitat. Les històries que explica l'Antic Testament havien passat de generació en generació durant milers d'anys, abans que es posessin per escrit en algun moment posterior al 1200 abans de Crist. Sorprèn veure la quantitat de repeticions i de contradiccions que presenta el text bíblic. Per exemple, el versicle 12 del capítol 7 del Gènesi diu que el diluvi va durar 40 dies i 40 nits. En canvi, el versicle 24 diu que la crescuda de les aigües damunt la terra va durar 150 dies.
Com és que ningú va esmenar aquesta mena d'errors? És evident que no és una obra que surt des del començament fins al final de la imaginació d'una sola persona. En l'elaboració de la Bíblia hi intervé material procedent de la tradició oral i intervé també material escrit d'origen divers, tot reorganitzat perquè el resultat final sigui el més harmoniós possible. La majoria d'especialistes reconeixen la coexistència de dos relats diferents i de vegades contradictoris en l'episodi de Noè. La font més antiga o iavística, anomenada Jota, data del 1200 abans de Crist, aproximadament. És a dir, de l'època en què les tribus d'Israel es van establir en el que es convertiria en la terra d'Israel. La font sacerdotal, anomenada P, segurament és posterior al 586 abans de Crist, és a dir, l'època en què els israelites es van exiliar a Babilònia. El que llegim a la Bíblia hebrea, a l'Antic Testament, és una refosa del material aportat per la font Jota i per la font P. I això explica que, de tant en tant, hi trobem contradiccions. Ens hem d'imaginar que J i P són dues baralles de cartes i que aquestes dues baralles estan barrejades. De manera que aquí trobem 3 frases de J, aquí 3 frases de P, etc. Jo crec que, i això no vol pas dir que sigui l'únic que ho creu, el que passa és que no en puc tenir la certesa, perquè els protagonistes no m'ho poden confirmar, oi? I jo crec que qui fos que va refondre el material procedent de J i de P va renunciar a pronunciar-se a favor d'una font o de l'altra. No va voler dir quina era millor, quina era l'original, la bona. Es va estimar més incloure-les totes dues en el relat per deixar que el lector triés, que l'oient triés, o si es vol, per buscar la manera, no em pregunteu quina, perquè això ja depassa la meva capacitat, la manera de fer casar totes dues versions. Moltes cultures d'arreu del món expliquen històries sobre dilubis. De fet, l'Àfrica és l'únic continent on aquesta mena de mites són relativament estranys. Fins al segle XIX, els filòlegs van viure convençuts que el relat bíblic era l'original, la font de tots els altres. No va ser fins al 1853 que una troballa extraordinària els va obligar a reconèixer que s'havien equivocat. Entre les ruïnes de la Biblioteca Reial de Nínive, avui en territori iraquià, es van trobar uns 25.000 fragments de tauletes babilòniques. Es van gravar pels vols del 1700 abans de Crist, és a dir, almenys 500 anys abans de la redacció de l'Antic Testament. Les tauletes estan gravades amb escriptura cuneïforme. Cuneïforme vol dir en forma de tascó, i és l'adjectiu que fem servir per designar el tipus d'escriptura que predomina a les tauletes d'argila. Els caràcters s'inscrivien amb estils fets de jonc i en diem cuneïformes per això, perquè tenen forma de triangle. George Smith va ser un dels encarregats de recompondre i traduir les tauletes babilòniques de Nínive. Un vespre del 1872, mentre treballava aplicadament en el seu trencaclosques particular a les instal·lacions del Museu Britànic, va trobar un fragment de dimensions considerables amb una sola cara legible. No se'n sabia venir. Aquella tauleta explicava la història d'un home que havia construït una arca per salvar-se d'una inundació catastròfica, que hi havia embarcat animals de totes les espècies i que havia fet servir ocells per estar segur que les aigües s'havien retirat. Smith havia llegit un episodi d'un relat molt més llarg, l'epopeia de Gilgamesh, inscrita en tauletes al segle XVII abans de Crist, o fins i tot abans. La troballa es va fer pública el 3 de desembre del 1872 en una reunió de la Societat d'Arqueologia Bíblica de Londres. L'efecte del descobriment i de la lectura d'aquell text, tant per l'autor del descobriment com pel públic que en va tenir notícia, va ser aclaparador. Per primera vegada s'havien trobat correspondències escrites i gairebé literals entre el text bíblic i un text no bíblic. El poema de Gilgamesh no va ser l'únic relat mesopotàmic relacionat amb una inundació que els arqueòlegs van desenterrar. També en van trobar un altre de Sumeri, datat cap al 1800 abans de Crist, i encara un altre, anomenat poema de Trahasis, inscrit en tauletes cap al 1700 abans de Crist, però redactat molt abans. Tots dos relats expliquen que arriba un punt en què hi ha tanta gent al món i fan tant soroll que els déus ja no poden dormir. Perquè hi torni a haver tranquil·litat, els déus han de destruir la humanitat.
Si ara agaféssim el passatge del poema de Gilgamesh i el llegíssim a algú sense dir-li què és, ens diria que és de la Bíblia. S'assemblen moltíssim. És molt, molt curiós. Els relats mesopotàmics estan estretament relacionats amb el bíblic. No solament coincideixen en el marc general de la inundació, sinó en molts altres detalls també. Hi ha un patriarca com Noè, que reuneix la família i la fa pujar a bord d'una arca. El patriarca s'està en aquesta embarcació durant un cert temps, mentre la resta de la humanitat s'ofega. L'arca s'encalla en una muntanya. Les coincidències que es donen entre els dos textos ens fan pensar que no poden ser fruit de la casualitat, sinó que o bé l'un deriva de l'altre, o bé tots dos deriven d'un tercer text, una font comuna. Les coincidències afecten l'estructura general, l'estructura dels episodis, el detall que es facin servir ocells per saber si les aigües han reculat o no. Aquest element del relat apareix tant en el text bíblic com en el text cuneïforme. Per tot plegat, a mi em sembla que no té sentit parlar de dues creacions independents. La constatació de les semblances planteja un problema nou. Qui va primer, Mesopotàmia o el món bíblic? Els relats mesopotàmics, sobretot el d'Atrahasis, presenten l'avantatge d'una datació molt precisa, vaja, relativament. Un parell de versions són del començament del segon mil·lenni abans de Crist. Per tant, em sembla força evident que la tradició literària mesopotàmica, incloent-hi els relats d'inundacions catastròfiques, és molt més antiga que l'hebrea. I tenim la prova del delicte. El material mesopotàmic és molt, molt més antic que la versió bíblica. Històries de dilubis, centenars o potser milers d'anys abans de la Bíblia? Com és possible? És evident que aquests relats circulaven materialment gràcies a les tauletes. I és lògic pensar que els pobles cananeus, que després seran els pobles israelites, coneixien aquests relats i els apreciaven, perquè eren històries que parlaven de qüestions fonamentals. L'altra possibilitat és que aquest relat passés a formar part de les tradicions relacionades amb el Gènesi durant l'exili, durant l'estada dels israelites a Babilònia, perquè entre els exiliats hi havia persones que coneixien la cultura cuneïforme. L'existència no d'un, sinó de 4 mites mesopotàmics relacionats amb una gran inundació va fer que els especialistes es plantegessin la possibilitat que, al darrere, hi hagués hagut una catàstrofe natural real. Hi va haver un diluvi? Es pot demostrar científicament. Fa segles que els estudiosos busquen correspondències entre els episodis bíblics i els fets històrics. Alguns s'han concentrat a buscar proves de l'existència de l'arca. Uns altres han cregut que s'havia de començar per demostrar que hi va haver un diluvi universal. És el cas del britànic Sir Leonard Woolley, fill d'un clergue i gairebé clergue ell mateix. L'any 1922, Woolley va començar a excavar en una regió remota de l'Iraq actual, allà on hi havia hagut Ur, l'antiga capital de Mesopotàmia. 7 anys després, va fer una troballa inesperada. En Woolley estava excavant un túmul mig derruït a Ur i va rebaixar el terreny uns 15 metres per sota de la superfície. Veient aquell espai obert, es va adonar que era l'ocasió ideal per estudiar fases més antigues de l'ocupació d'aquell territori per part de l'home. I va anar excavant i reculant en la història d'Ur fins que, quan va arribar a un cert punt, es va trobar un estrat de sòl estèril, sense cap indici de presència humana. Woolley va continuar excavant i va veure que els estrats que hi havia per sota de la franja estèril tornaven a presentar indicis d'ocupació humana. L'existència d'aquella franja, doncs, indicava que alguna mena de cataclisme havia obligat els habitants d'Ur a abandonar l'assentament durant un lapse indeterminat. En Woolley va convocar els membres del seu equip, els seus col·laboradors, incloent-hi en Max Mallowan, el mateix que després es va casar amb Agatha Christie, i els va preguntar que què pensaven que volia dir allò. No li van saber contestar.
Aleshores va arribar la Catherine Woolley, la seva dona, que era tot un personatge. Agatha Christie la va matar, entre cometes, a la novel·la Assassinat a Mesopotàmia, i la Catherine s'ho va mirar i va dir: què voleu que sigui això, el diluvi? A Sir Leonard, que era un gran relacions públiques, li va faltar temps per comunicar la troballa al Times de Londres. La notícia que s'havien trobat proves de l'existència del diluvi bíblic es va escampar com la pólvora. Woolley va tornar a Anglaterra convertit en un personatge famós i carregat de caixes plenes de sorra i fang procedents de l'anomenat estrat del diluvi, tot destinat a la venda. Amb els beneficis obtinguts va poder finançar diverses excavacions posteriors. Tothom el lloava i destacava la importància del seu descobriment. Suposo que les lloances no van durar gaire. De fet, dubto que ell mateix cregués que efectivament havia trobat proves del diluvi. El que passa és que era un grandíssim relacions públiques, en això no tenia rival en aquell temps, i va aprofitar la vinentesa per tornar a cridar l'atenció de la gent sobre les excavacions d'Ur. Va trobar únicament la prova d'una inundació que havia afectat només aquella regió, no pas la prova d'un cataclisme d'abast universal, com el que descriuen la Bíblia i els textos mesopotàmics. El 1997 va començar a circular una teoria nova que va obligar a tothom, entesos i no entesos, a replantejar-se la història de Noè i el diluvi. Segons aquesta teoria, fa 7.500 anys, el nivell del Mediterrani va experimentar una gran pujada. Diuen que hi havia un estret que separava el Mediterrani de l'interior de l'Àsia Menor i que, de resultes d'un terratrèmol o d'algun altre fenomen semblant, l'estret no va resistir la força de l'aigua. I, aleshores, l'aigua del mar, l'aigua del Mediterrani, va inundar la regió del Mar Negre. Un cop vençut l'obstacle, l'aigua devia avançar a tota velocitat i devia entrar a les valls de cop. Ens hem d'imaginar unes cascades com les del Niàgara, però multiplicades per 10. Un flux d'aigua ininterromput capaç d'omplir el Mar Negre. Els que defensen aquesta teoria diuen que l'aigua va entrar pel Bòsfor a tal ritme que el nivell del mar interior va pujar almenys 15 centímetres diaris. Això voldria dir que els assentaments que hi hagués hagut al territori que avui ocupa el Mar Negre van desaparèixer pràcticament d'un dia per l'altre, amb la pèrdua de vides consegüent. I és lògic pensar que la gent d'aquella època hauria vist la mà d'un déu en una catàstrofe d'aquestes dimensions. Des del punt de vista ecològic, va haver de ser una gran catàstrofe. Pensem que allà on hi havia hagut un llac d'aigua dolça, tot d'una hi va aparèixer un mar, amb tot el que això comporta per la vida del voltant. Va provocar canvis radicals i, segurament, no hi va tornar a haver assentaments fins al cap de 1.000 anys. Per tant, que l'aigua entrés de cop o de mica en mica és relativament poc important. El que importa és que la inundació va canviar la manera com es vivia en aquella regió. A partir d'aquesta teoria, se n'han formulat unes altres que fan anar els supervivents de la catàstrofe cap al nord i l'oest, és a dir, a Europa, cap a l'est fins a la Xina i cap al sud, cap a Mesopotàmia. Entre els records d'aquests supervivents hi hauria el del diluvi. Si és veritat que a la regió del Mar Negre hi va haver una inundació de proporcions catastròfiques, a sota de l'aigua encara hi ha d'haver les restes del paisatge anterior. I aprofitant que avui disposem de la tecnologia necessària, vam decidir explorar el fons marí. El resultat de les investigacions és extraordinari. Hi hem trobat l'antic litoral, la riba del llac, turons, les conques dels rius, i hem trobat un paisatge sencer. Aquests descobriments han contribuït a difondre la creença que al darrere de la història de l'Arca de Noè hi ha d'haver una catàstrofe real. Per mi, el que diu la geologia o la geomorfologia sobre la inundació del Mar Negre és prou consistent. Els problemes arriben quan es vol relacionar aquesta inundació amb els mites del diluvi del sud de Mesopotàmia i del text bíblic.
Hi va haver una diàspora de població de la regió inundada cap al sud de Mesopotàmia? Les restes arqueològiques que s'han estudiat al sud de Mesopotàmia em fan pensar més aviat que no. Una de les coses que hem après de la civilització de la regió inundada és que no s'assembla gaire a les antigues civilitzacions del Pròxim Orient. I tant el relat bíblic com els relats dels documents cuneïformes que parlen d'un diluvi pertanyen clarament a civilitzacions del Pròxim Orient. Un cop constatades les diferències, diria que el resultat de la recerca s'ha d'interpretar més aviat, en el sentit que el diluvi bíblic i la inundació del Mar Negre no són la mateixa cosa. Durant milers d'anys es va creure que la història de Noè i el diluvi era fruit de la inspiració divina i alhora una veritat històrica. Ara l'arqueologia i la geologia aporten proves en sentit contrari, però la creença continua viva. La Bíblia és un document molt complex que combina l'al·legoria, el simbolisme i la història. Ara bé, ens hem de prendre al peu de la lletra el que diu sobre Noè, l'arca i el diluvi? La recerca d'una prova que demostri l'existència d'un cataclisme capaç de marcar un abans i un després en la història i la recerca de l'arca han ocupat durant molt temps els estudiosos i els científics. A la base de tot plegat hi ha les paraules del llibre del Gènesi. Els relats bíblics es van transmetre oralment durant molt temps en arameu, després es van posar per escrit en hebreu, i més endavant es van traduir al grec, al llatí i finalment a les llengües modernes. De traducció en traducció, el relat bíblic amplifica el misteri d'un Noè i un diluvi. Però hi va haver realment un Noè i un diluvi? Qualsevol esdeveniment, qualsevol fet històric que hi pugui haver darrere d'aquestes històries està tan enterrat sota la pols del temps, i ja ho estava pels redactors del text bíblic, que se'm fa molt difícil relacionar totes dues coses. D'entrada, els relats mateixos ens demostren una cosa, i és que s'explicaven per motius que no tenien res a veure amb la voluntat de fer crònica històrica. Els redactors del text no van escriure el relat per entretenir els seus compatriotes i explicar-los una rondalla sobre un senyor que es deia Noè. Els movia un objectiu molt i molt seriós, definir-se ells mateixos i definir el seu Déu. Si es vol fer servir el relat bíblic del diluvi des d'un punt de vista historicista, s'ha de fer d'una altra manera. Un s'ha de preguntar què ens diu sobre la mentalitat, sobre la manera de veure el món de les persones que el van escriure. Perquè, més que del diluvi, el relat bíblic parla d'ells. Avui, la majoria d'especialistes estan d'acord que els redactors de la Bíblia hebrea volien elaborar un manifest teològic, que sovint se servien de la metàfora i el símbol per aconseguir els seus objectius, i que no van incloure el relat del diluvi universal en el text perquè el lector se'l prengués al peu de la lletra. El relat del diluvi no se'ns ha transmès amb la intenció de deixar constància d'un fet històric determinat. El que ens ha arribat a nosaltres és una reflexió, adornada amb tants detalls com es vulgui, però una reflexió sobre el passat. A mi em sorprendria molt que hi hagués hagut una inundació de proporcions planetàries i un supervivent escollit. Tot plegat no passa de ser un recull de sublimacions literàries, precioses i interessantíssimes, de les relacions entre l'home i l'aigua, entre l'home i la divinitat. Quan parlem d'un diluvi universal, hem de pensar que en aquella època universal significava el món conegut. És a dir, que podríem parlar d'un tros del nord de l'Àfrica i d'un tros del Pròxim Orient, perquè per aquella gent els límits del món eren aquests. Per tant, un diluvi universal no vol dir una inundació a escala planetària, una inundació que afecti tota la Terra del planeta. Jo diria que els mites relacionats amb les inundacions formen part de la vida del sud de Mesopotàmia. És possible que les persones que van fixar aquestes històries i que les van escriure estiguessin pensant en una inundació concreta, una que hagués fet més mal que la resta. Però és que d'inundacions en tenien cada any, segurament. M'estranyaria molt que una d'aquestes inundacions sigui l'origen de la llegenda que va passar de generació en generació fins a formar part del llibre del Gènesi.
No sé quin és l'origen del relat del diluvi, però del que no tinc cap dubte és que és molt antic. Quan es va començar a explicar? No se sap. Quin fet el va inspirar? Tampoc se sap. Hi ha persones que formulen les seves teories, però no n'hi ha cap que es pugui demostrar. El poder de seducció de la història de Noè és tan gran que la recerca de l'arca va començar poc després de posar-se per escrit per primera vegada. On pot ser? El text bíblic designa la muntanya o la regió muntanyosa on va a parar l'arca amb el nom Ararat. De fet, l'Antic Testament no parla de cap muntanya concreta. La traducció de l'hebreu diu les muntanyes d'Ararat, és a dir, una serralada, no pas una muntanya. Dir Ararat és com dir les Rocoses o Sierra Nevada o els Apalatges. És un topònim, sí, però no es pot dir que siguin les coordenades exactes del lloc on va anar a parar la barqueta. No està escrit enlloc que l'arca de Noè toqués terra al mont Ararat. Aquesta creença ve del fet que és un cim molt alt, sense cap altre cim a prop. La gent veia aquell paisatge pla amb aquella muntanya imposant al mig i devia pensar, si tot això es va inundar, l'únic que devia sobresortir de l'aigua devia ser aquell cim d'allà dalt. A mi no em fa res que la gent vagi a buscar l'arca. Ara, estic seguríssim que no la trobaran pas. És una cosa instintiva. Volem alguna cosa tangible que ens connecti físicament amb un món que ens queda molt i molt lluny. És una tendència natural. El que hem de procurar és que les ganes de conèixer el passat no es converteixin precisament en un obstacle per a aquest coneixement. Al cap dels mil·lennis, continua sense aparèixer la prova fefaent que demostri que hi va haver un diluvi, un lloc i una arca. Les fotografies de l'anomalia d'Ararat, obtingudes el 1999 pel satèl·lit Iconos, amb l'ajuda de la tecnologia més avançada, no van convèncer una part significativa de la comunitat científica. We have engine start, ignition, and liftoff. Els satèl·lits com el QuickBird, capaç d'obtenir imatges des de l'espai amb un detall de mig metre, podrien revelar la veritat sobre l'anomalia d'Ararat. Però, i els secrets de Noè i el diluvi? Se sabran algun dia? Quan es parla d'estudis mesopotàmics no hi ha conclusions definitives. No ho sé. Espero que sempre en quedi una mica de misteri. És el que ens fa venir ganes d'investigar. Diria que mai arribarem a saber-ho tot del món que ens envolta. El que val la pena és el viatge. La destinació tant se val. La curiositat és una part de l'exploració, és el que ens anima a conèixer la Terra, el medi ambient, el nostre país, la nostra comarca. La curiositat està molt bé. És l'encant que tenen aquestes històries, oi? El misteri, la capacitat de fer que els lectors de cada generació es plantegin preguntes noves. Que un hi cregui o no hi cregui no vol dir res perquè tant si hi creu com si no hi creu, l'afecta. Arreu del món la religió és un motor que fa que passin coses bones i coses dolentes, i no cal remuntar-se al passat per adonar-se'n. Per mi, no arribarem mai al punt de poder afirmar que ho sabem tot sobre el nostre passat. Sempre s'ha de deixar la porta oberta a algun descobriment inesperat. Deixeu-m'ho dir. Només ho sap Déu, això.